sense paraules, només rialles. És molt més fàcil anar endavant. Fa sol, fa sol, fa sol, fa sol, fa sol. Avui serà un gran dia. Fa sol, per dins em sento viva. Fa sol, els meus ullets s'aprimen. Fa sol, quan deixo anar un somriure. Fa sol, avui serà un gran dia. Fa sol, per dins em sento viva. Fa sol, els meus ullets s'aprimen. Fa sol, quan deixo anar un somriure. Fa sol. Hola, Noemi! Què tal? Bé, Com estàs? Bé? Amb ganes de veure't. jo també, mira. Mira, Montse, que tinc Què tens? Què és això? el missatge. Ah, clar, el missatge per a tu. Jo també te n'he fet un. Que bé. Ens el llegim? Sí, va, preparades? Començo jo, et sembla bé? Sí, perfecte. Vale, va. A veure, estic nerviosa, eh? No, dona, no. Hola, Montse, com estàs? Què fas aquests dies a casa? Jo ja surto a passejar. Jo des de que podem sortir a passejar surto cada dia una estoneta amb la mascareta. I poder estar a l'aire lliure m'encanta. Estic supercontenta i em fa feliç. Tinc moltes ganes de veure't. Una abraçada. Que bonic. Doncs estic bé, sí que surto a passejar. Cada dia surto una estoneta al matí i una estoneta a la tarda, dins de l'horari que ens deixen sortir els adults. També amb la mascareta, però quan faig esport me la baixo perquè no tinc gent al voltant. Però estic bé. Gràcies pel missatge. Sí. Me n'alegro que estiguis bé tu i la teva Gràcies. família. Ara et llegeixo el meu, vale? Vale. Hola, Noemi, com estàs? Estic molt contenta de veure't i parlar amb tu. Estàs bé? I la teva família? Espero que estigueu tots i totes sans. Tens ganes de tornar a l'escola? Una abraçada. Ai. Sí, jo estic molt bé i la meva família, per sort, també. Som uns privilegiats i estem tots superbé, que és important. Ganes de tornar a l'escola? Moltíssimes, moltíssimes, per tornar-nos a veure tots, per poder-nos abraçar, que no ens podem abraçar, però com a mínim ens podem veure i mantenir contacte i parlar i veure els altres companys. En tinc moltes ganes. Sí, jo també tinc moltes ganes, Noemi. Ojalà pugui arribar aviat aquell moment. I Encara tant. que tinguem d'anar amb mascaretes, però que puguem compartir un espai. Segur que sí, perquè ho estem fent tots i totes molt bé. Sí, és veritat. Sí. M'alegro de veure't, bonica. Jo també. Espero que aviat ens puguem parlar cara a cara, sense una pantalla. Això mateix. Vale. Jo també en tinc ganes. Ensenya. Adeu, guapa. Adeu.